Hola, jo sóc Sno. Avui som 12 de febrer de 2026. El meu ordinador falla. Un altre cop. Quedaré ordinador un altre cop. Vale, és igual. Parlaré de les pel·lis. Fa molts anys, quan va sortir um, Requesagón en Las Vegas, no em queda l'atenció. El 2009, el 2011 i el 2013. I ara vam veure, la meva mare i la meva germana, vam veure les tres pel·lis. Hòstia, és diferent, és estan locos. Després, Nice Out, la primera, però està bé. La segona està xulo. És investigació i crimen i misteri. Està bé. I vaig mirar la tercera. És misteri i assassinat. I està guai. Daniel Craig m'agrada. Després vaig mirar Ballerina. És diferent, és John Wick, és això. T'ho recomano. 1, 2, 3, pues sí. I la ballerina, pues sí. Però és més 18. I per últim, Gons Akimbo no em crida l'atenció. I vaig mirar. Hòstia puta, és més 18, òbviament, però, hòstia, t'ho recomano. Porque nadie habla de Guns Akimbo. Harry Potter és Daniel Radcliffe. Ara. I, hòstia, és un personatge diferent i ho creus. T'ho recomano. Guns Akimbo. Adeu, que passi bé. No va, l'ordinador. I un dia d'aquests entrego el PC, componentes i un altre cop. Bon cap de setmana.